que concurre més aviat a la setmanada podríem dir trencada d'ous. Sí, perquè... Mira, Ay, por Dios bendito. Desde la mañana. bueno, sempre la tècnica que un creu convenient. No veus el este caurà, este serà mal. Que després del Pare Ramonat tindrà lloc la final de les puntones categoria femenina. Així doncs, com puguin, que es vagin preparant a la línia de sortida les puntones en categoria femenina. I ja tenim la llista de les 5 embarcacions que passen a la final. Tots en bona menys un de Flix. Classificada amb el millor temps i pel carrer número 3 sortirà Marta de Flix. Molt bé. El segon millor temps que sortirà pel carrer número 4 l'embarcació Venus de Móra la Nova. 4, estamos de al cantó. El tercer millor temps l'embarcació Sirius de Móra la Nova. I pel carrer 1 el quart millor temps Joana de Móra d'Ebre. El cinquè lloc serà des del carrer número 5 sortirà l'embarcació Essox de Flix. Aquestes són les 5 embarcacions Molt bé. en categoria masculí. Que va fer este? No pare de baixar i pujar.